Jo la primera vegada que vaig jugar va ser un poc sense voler. Som Eloy González i som jugador de la Bolla. Jo feia diferents activitats aquí, jo sabia que hi havia jugadero i que hi havia gent que hi venia a jugar a la Bolla. I un dia, vinguent, com qualsevol fiat, amb 10 o 11 anys, hi va haver un senyor gran que, quan em va veure entrar, supos que per l'empenta de que vingués gent jove a jugar, tot d'una me va cridar, me va dur en el caixó que ell tenia, me va treure unes bolles molt antigues d'usina i me va dir que les bolles serien meves si havia de quedar a jugar. Ara, si no havia de jugar, me'ls llevava. El joc de la bolla té unes regles bastant similars a altres jocs. El principal és que hi hagi dos contraris, que hi hagi dos equips, o fins i tot mano a mano, que seria un contra un. Tiago, anem a fer una partideta a veure si guanyes d'una vegada. De manera que un intenti guanyar l'altre. El que passa és que amb els anys ha sofert una sèrie de variacions i té unes certes particularitats que fan que sigui únic. Hi pot haver dues maneres. Una seria en el moment que hi ha un campionat on tens un equip fet i per tant tens un capità que és el qui ha de liderar durant tota la partida quines són les accions a fer, estratègiques més o menys, depèn de cada capità. Però si no, les partides diàries, que són les partides lliures, funcionen a base de la gent que va arribant. Es posen a una banda de jugadero i després hi ha dues persones que es presenten com a capitans per poder fer la partida més lúdica, podríem dir així. Jo crec que és important preservar el joc de la bolla perquè pertany a l'entitat del poble. Avui en dia, jo crec que quan xerres del joc de la bolla tothom se'l fa seu. A Sant Lluís no hi ha família que no hagi tingut qualque familiar que no hagi jugat a la bolla. I jo crec que entra un poc dins aquella línia cultural d'un poble que fa que tingui una miqueta més d'identitat. Els qui sabem jugar tenim més que el deute l'obligació de seguir jugant perquè no es perdi i transmetre aquesta obligació als nostres fills. Si som capaços de mantenir un simple joc de bolles, podem ser capaços de mantenir la cultura, que això és important.